Tarragona ha rebut recentment la distinció de turisme accessible i tot i que està treballant perquè les persones amb mobilitat reduïda puguin moure's lliurement pel patrimoni històric, encara queden molts obstacles per salvar. Ara ho analitzarem. Els experts en alimentació i nutrició són grans defensors del consum d'oli d'oliva, però avui coneixerem altres propietats d'aquest líquid vegetal a partir de l'elaboració artesanal de sabons. Els nostres avis ja utilitzaven aquestes tècniques per donar ús als olis de rebuig. A la majoria de nosaltres ens costaria imaginar un Nadal sense neules i torrons. Avui coneixerem l'origen d'aquests dolços i visitarem una fàbrica de neules de l'Espluga de Francolí i una pastisseria artesana de Reus. Us saludem novament des del 10 comarques. Les persones amb mobilitat reduïda o que porten cotxets o carros de la compra s'hauran adonat que les ciutats continuen tenint barreres arquitectòniques. Tot i que des de fa anys s'intenta que les noves construccions estiguin adaptades, encara hi ha molta feina per fer. Però aquestes dificultats d'accessibilitat s'accentuen quan parlem de patrimoni històric. Ara ens passejarem per Tarragona i coneixerem quins són els principals obstacles per a les persones amb mobilitat reduïda. Yo llego aquí y mira, este sube, ya no subo, no puedo subir del todo, no puedo, aparte no es, y con las sillas manuales, las convencionales, si vas tú sola, no sé que sea una persona joven que tenga habilidad, o vas empujando a una persona mayor, tampoco puedes. Tot i aquest esgraó que impedeix la Rosa i el Carles apropar-se a la capçalera del circ, el Patrimoni de la Humanitat de Tarragona és un dels 3 elements que enguany ha rebut la designació de turisme accessible per part de la Generalitat, un títol amb el que compten només 23 indrets catalans i 166 a nivell de l'Estat i que valora el grau d'accessibilitat per a persones amb mobilitat reduïda. Ets una mica sorpresos perquè és un procés que no s'ha acabat, que l'estem tirant endavant i suposo que es premia la voluntat, a part de les realitzacions ja fetes, la voluntat de seguir fent accessible tot el patrimoni. Ara bé, l'adaptació del patrimoni comporta una sèrie de dificultats. Hi ha un problema de concepció dels espais, que habitualment no estan pensats per aquesta plena accessibilitat que ens plantegem ara nosaltres i per tant tenen moltes barreres arquitectòniques. Per altra part, hi ha unes exigències que es deriven de la llei del patrimoni que ens obliguen a fer intervencions que no tinguin un gran impacte sobre el monument. I finalment encara tenim una altra variable, que és que a vegades, quan executem els projectes, ens trobem amb sorpreses arqueològiques que ens els obliguen a modificar i en algun cas això dificulta que es faci completament la solució accessible que nosaltres volíem fer. Un dels monuments on van topar amb problemes a l'hora d'adaptar-lo va ser l'amfiteatre romà. Doncs aquí vam fer els accessos a l'arena. Els accessos a l'arena estava previst que hi hagués una rampa contínua amb una ziga-zaga, de manera que es pogués baixar sense cap problema fins a l'arena, però a meitat del recorregut ens va aparèixer l'empremta d'una antiga via romana. I aleshores vam haver de modificar el projecte no tenia prou pressupost com per fer una altra solució i a meitat del recorregut ens van aparèixer unes escales que no hem pogut evitar i queda per una futura intervenció que puguem solventar aquest inconvenient. Però el president de l'Associació de Minusvàlids de Tarragona, Ramon Pinyol, no ho veu tan complicat. Que es continuï la rampa igual i si convé que facin un pont de fusta que es pot treure, que són 4 taulons, o un vidre i es veu el que hi ha a sota, però no és a sota, és al costat, vull dir, són d'aquestes coses absurdes que sembla que busquin l'excusa per no acabar de gastar els diners que ja tenen atorgats i què? On són? I malgrat els esforços que es fan per adaptar el patrimoni, encara hi ha feina per fer, com és el cas de la senyalització. Jo crec que també falta, amb tot el que hi ha adaptat, que hi ha bastanta cosa adaptada, que la gent que no hi ha passat mai per allí sàpigui per on anar. Llavors és tan senzill com dos senyals que tothom les coneix. Una cadira de rodes més petita o més gran, blava, per terra, pel costat a la paret, no cal que hi hagi una altra torre que l'únic que fa és molestar la circulació. Però sí que t'indiqui que per on pots anar caminant la direcció correcta per una persona que no és d'allí. La informació, doncs, és clau per millorar la qualitat de vida de les persones amb mobilitat reduïda. Hauria d'haver una guia de Tarragona actualitzada, amb els restaurants i bars que es pugui entrar una cadira de rodes
sense que la tinguin que espitjar, jo, una cadira elèctrica que pugui entrar sense fer cap espectacle ni prendre mal ningú, no? Els esforços, però, també són necessaris per part del sector privat, com és el cas de l'hostaleria i la restauració. Tarragona és un dels principals atractius pel turisme, és que és la ciutat de patrimoni a la humanitat, no? I l'accessibilitat no sols és un bé pels que anem amb mobilitat reduïda, sinó per tothom. I una ciutat que vulgui ser cappuntera amb turisme i no sigui accessible, avui en dia, no sols els discapacitats viatgen molt més i van molt més d'excursions i tal, sinó que avui en dia una gran part del turisme és turisme de la tercera edat. Això què vol dir? Que un grau elevat d'aquest turisme de tercera edat té mobilitat reduïda. Un hotel, avui en dia en Salou, i és molt raro, trobar un hotel que no sigui accessible. S'estima que a Europa existeixen 120 milions de turistes potencials amb algun tipus de discapacitat, mobilitat reduïda o necessitats especials, incloent els seus acompanyants. El que no está accesible se pierde un comensal uno solo, sino que si somos 40 personas que buscamos uno que está accesible. I a més d'hotels i restaurants, els comerços també haurien de fer esforços per ser més accessibles. Para mí es muy importante, a mí me encanta ir a las tiendas, y yo he ido a las tiendas cuando podía, ahora que no puedo porque voy con la silla, me da mucha rabia encontrarme que tengo una barrera, que tengo un escalón y no puedo entrar a la tienda que toda la vida he ido, y ahora no puedo entrar. Y, oye, si eso sería fácil de solucionar, pero tampoco hay una voluntad. No hay una voluntad porque en el momento que se hacen tiendas nuevas y siguen teniendo obstáculos graves... Potser on Tarragona té la millor nota és en l'accessibilitat a les seves platges. A veure, per accedir a les platges, sí. Ara, accedir a l'arena, també per estar al mar, n'hi ha platges que sí, n'hi ha que no. Per exemple, a la platja llarga no n'hi ha. La rebassada no l'he mirat. A la Milagre sé que n'hi ha un tros, però bueno, vas amb la cadira, un tros pots pujar a la Creu Roja, tenen com uns carros amb unes rodes grosses que et porten fins a l'aigua. Te tires, després nades el que tinguis que fer, pots assentar i et tornen a treure. Tot i que en els darrers 4 anys Catalunya ha passat de 600 recursos turístics adaptats a més de 1.100, encara hi ha molta feina per fer. La gran assignatura pendent és començar a adaptar aquests espais per a les persones invidents. Tenim alguna petita actuació, en concret hi ha plaques en braille al cos de guàrdia, un dels espais que hem museïtzat més recentment, però la nostra aspiració seria que tots els espais puguin ser recorreguts sense cap tipus d'ajuda per persones invidents. Això evidentment té un cost, necessita al darrere uns estudis d'aquells elements que serveixen per a aquesta qüestió i esperem doncs, en un futur començar a treballar en aquest aspecte. Junt amb Tarragona també han rebut la distinció de turisme accessible la Terra Alta, Reserva Natural de Cebes, a més dels parcs naturals del Montseny i Sant Llorenç de Munt.